Al centre Xanel la vida és un regal, els avis i àvies rient per qualsevol detall, sempre nets i pulis com un estel, una llar per a tothom, aquest és el seu anhel. Els cuidados són com flors al jardí, amb somriures tendres i una gran energia. Mimant amb cura des de matí a cada instant, és pura màgia. Celebrem els 20 anys junts, un dia ple d'amor, amb cançons i danses fem fora qualsevol dolor. Brindem amb alegria, amb la família que som, sempre Xanel, ho celebrem a tot volum. Els àpats són festins de gust i passió, des del primer plat fins al dolç recordant l'emoció. En cada mos, una petita explosió, al centre Xanel tothom troba consol. La festa és a punt de començar, amb llums brillants i ritmes que fan ballar. Avui celebrem plenament la vida. Centre Xanel, la nostra segona família. Els cuidados són com flors al jardí, amb somriures tendres i una gran energia. Mimant amb cura des de matí a cada instant, és pura màgia. Celebrem els 20 anys junts, un dia ple d'amor, amb cançons i danses fem fora qualsevol dolor. Brindem amb alegria, amb la família que som, sempre Xanel, ho celebrem a tot volum. Celebrem els 20 anys junts, un dia ple d'amor, amb cançons i danses fem fora qualsevol dolor. Brindem amb alegria, amb la família que som, sempre Xanel, ho celebrem a tot volum. Els àpats són festins de gust i passió, des del primer plat fins al dolç recordant l'emoció. En cada mos, una petita explosió. Al centre Xanel tothom troba consol. Al centre Xanel tothom troba consol. Els àpats són festins de gust i passió, des del primer plat fins al dolç recordant l'emoció. En cada mos, una petita explosió.